Hola a tots, jaquetes de fibra, en concret de la gent d'Artèrix, Atom LT. És una jaqueta, probablement la jaqueta més venguda, tant aquesta com la hoodie. Són jaquetes fetes amb un nylon exterior i un nylon interior que fan que la peça llisqui molt bé quan ens la posem, de manera que ens dona molt de confort. Detalls que tenen aquestes peces, doncs són peces fetes amb un forro lateral, de manera que s'ajusten perfectament i s'arrapen al nostre cos, així aconseguim escalfar més ràpidament la fibra tèrmica que porten. Són jaquetes fetes amb home i jaquetes fetes amb dona. Són jaquetes, òbviament les de dona, amb tall de dona, amb un pes de 292 grams en el cas de dona i amb 326 grams en el cas d'home. Lo important, què és el que porta dintre? Què porta dintre? Dintre porta aquesta fibra. És una fibra que es diu Corelov, que té la particularitat de tindre uns filaments que estan estructurats de tal manera, o diríem que tenen unes densitats o tenen unes seccions de gruixos de major a menor, i aconseguim que amb 60 grams metre quadrat inflin moltíssim. Això aconseguim molt poc pes, molta capacitat de compressió i molta escalfor. El Corelov té aquest, diríem, afegit tecnològic que el que aconseguim és, amb menys quantitat de fibra, aconseguir les mateixes prestacions que altres fibres. Bé, són jaquetes pensades per substituir de manera clara el que podria ser el vell forro. Aconseguim menys pes, menys volum i més escalfor. D'acord? Artèrix, un cop més, amb el nivell d'acabats que el caracteritza, ens presenta això, l'Atom LT, tant en home com en dona, que crec que són com molt indiscutibles, d'acord? Vinga, continuem parlant i continuem explicant cosetes com aquestes de les fibres i els materials, d'acord? Vinga, fins una altra.